Bueno, este home què va fer? A tirar-se un tir, si vol que es tiri un tir, o si vol que es tirar-se, dius, un poc, que se'l tiri. Allà ell. I ja està bé. Pare, no, per favor, pare, no. Però sí, esta volta no falla, esta volta sí que va en sèrio, va de veritat. És que ja no puc aguantar més, ja no puc més, carinyo. Pare tota la vida treballant, per què? Per cobrar 600 euros al mes, i en 600 euros al mes és que no puc ni fumar-me un cigarret, no puc prendre un cafè, no puc eixir a parlar amb les persones perquè no tinc mai... Què està passant així? Què està passant? Que no ho veus, que vaig a pegar-me un tir, no ho veus? Vaig a pegar-te un tir? Sí, vaig a pegar-me un tir, estic fart ja, no puc, no tinc un duro. I dóna'm la pistola, però dóna-me-la. Va, dóna la pistola. Dóna-li-la. Dóna la pistola. Pare, dóna-li la pistola, per favor.